El projecte Impulsem Pirineu al final el que busca és teixir sinergia entre els diferents territoris, entenent la diversitat de cada comarca. Ens plantegem com podíem fer aquest procés participatiu i el vam fer en 2 fases. La primera fase va ser establir equips comarcals perquè creiem que al final l'esport és un àmbit que engloba moltes altres disciplines i per tant s'havia de tenir en compte a totes elles. On el que fèiem bàsicament era una radiografia del territori en temes de fortaleses i reptes que es presentaven. D'aquí vam fer un recull i es fa la segona fase, que estem avui a les jornades de treball, i era agafar tota aquesta gent que havia participat a les sessions més oberta a la ciutadania, que poguessin participar i treballar conjuntament a nivell de territori. Al procés participatiu vam ser convocats diferents sectors de comarca i vam poder estar treballant a nivell d'una mateixa línia per fer un treball transversal sobre l'esport, el turisme, ensenyament, salut, una mica tot una barreja. Considero que l'administració pública i l'empresa privada vagin de la mà buscant projectes de futur per al nostre territori és una oportunitat molt gran. Impulsem està buscant això, està buscant un espai de trobada per crear sinergies entre uns i altres i per tant penso que aquí tant les entitats locals com la gent, l'empresa privada i l'administració pública, tothom hi té el seu lloc. Veig la col·laboració entre comarques fonamental, ja que l'esport a nivell de l'Alt Pirineu i l'Aran és un eix socialitzador, és un motor econòmic i és un eix que vertebra quasi bé tots els aspectes de la nostra vida. Llavors penso que és fonamental que es comencin a generar sinergies entre el nostre territori, que generi una estratègia comuna per tal de començar a potenciar tot aquest eix vertebrador d'una manera coordinada i de la manera més efectiva possible de cara que el Pirineu es pugui dinamitzar. Són unes jornades que les veiem en positiu des del territori, sobretot pel tema de col·laboració entre les diferents entitats que estem treballant amb el mateix objectiu, de cara a poder repensar aquest futur, com quedaríem això, en cooperar i col·laborar, tenint present la gent del territori. Amb aquestes jornades estem comptant amb la participació tant de l'àmbit públic com privat, tècnics d'esport i de turisme, gent també del món de l'ensenyament, gent del món dels CAPs de salut, perquè també es fan prescripcions de l'activitat física, del món empresarial, del turisme actiu, i tot això el que fa és nodrir encara més aquestes sinergies del territori. És un territori fantàstic, no? Tenim moltes opcions, un territori molt bo tant per practicar l'esport a l'estiu com a l'hivern, per tant això ens dona opció a moltes disciplines esportives i el turisme sostenible és el nostre focus. Per tant, aprofitar tot aquest potencial de l'esport per desenvolupar el turisme sostenible crec que és molt beneficiós. No només l'esport com a tal, sinó entenent l'esport com a activitat física en el medi natural, perquè això ens dona peu a poder treballar amb temes esportius o d'activitats física, no només amb gent que realment vol fer esport, sinó que simplement gent que també fa activitat física com una millora de la seva salut i del seu benestar. Per tant, crec que és perfecta aquesta simbiosi esport i turisme sostenible en el nostre territori. Ha estat molt enriquidor que convideu els agents de salut, ja que al final l'esport hem de considerar que estarà a base, no? L'activitat física, al final necessitem moure'ns. Poder incloure l'exercici físic de base dins dels serveis de salut crec que és molt interessant i d'aquí jo crec que podem crear sinergies i podem crear projectes. Jo espero que el projecte Impulsem sigui un inici de moltes accions, ja sigui per la mobilització i la unificació del territori en relació al turisme i l'esport, i especialment crec que l'INEF i amb la seva formació pot ser un agent molt important, ja que nodrirà de professionals a tot el territori. Crec que és una de les formes més eficients de treballar aquí al Pirineu. El projecte Impulsem, des de la perspectiva de futur, crec que ha de ser un aglutinador de tot el que pot oferir des de tots els punts de vista, econòmic, empresarial, social, salut i demés, per catalitzar totes aquestes possibilitats i donar-les a conèixer per realment potenciar una altra vegada el que és el Pirineu. He descobert que els guies tenim una posició estratègica molt interessant, perquè coneixem molt bé el patrimoni del territori, el patrimoni local, coneixem molt bé la idiosincràsia del resident, i també coneixem molt bé la idiosincràsia del visitant. I per tant, aquesta triangulació, hi ha pocs tècnics que la tinguin. Hi ha gent que és molt bona en turisme, hi ha gent que comprèn molt bé el resident, els ramaders, els pagesos i tot això, i hi ha gent que coneix molt bé el patrimoni cultural, el patrimoni natural, les entitats ambientals, però estratègicament que aquests tres organismes es comuniquin i estableixin sinergies és molt difícil, perquè moltes vegades parlen idiomes diferents. El ramader no s'entén amb el visitant, ni tampoc amb el tècnic. I per tant, els guies crec que tenim no només la feina d'interpretar el territori
i el patrimoni perquè les persones estableixin vincles afectius i vincles emocionals que porten al respecte, sinó també tenim la feina de cuidar del territori i d'ajudar a les diverses parts a establir sinergies i punts de contacte que permetin un futur comú. Aquestes jornades han servit per poder extreure tota la informació que ens donarà peu de cares del Congrés del 2025 i llavors la idea és continuar treballant amb el territori, que hi hagi aquest sentiment de bon treball i que la gent marxi satisfeta és molt positiu.